al final vaig tindre sort, vaig trobar una senyora que era jueva i tenia dues nenes petites, i s'ha aixecat de la situació, i era tan bona persona que en comptes de fer la feina jo, feia la feina ella i a mi em portava a passejar els nens, les dues nenes que tenia ella i el meu fill, que també me l'emportava a la casa. Sí, una bona persona. Oh, una bona persona, total. Sí, sí. I aquí, fins que ja... Després vaig poder trobar una casa que em van guardar el nano i vaig poder col·locar-me en uns tallers de pintallavis. De pintallavis. I aquí vaig estar bastant bé. Cap de poc temps em van fer encarregada, guanyava un bon sou. Vaig anar tranquil·lant la situació. I no va passar mai res. Sempre amb la por de que algú s'aixivés, no? Yeah. Algú digués, cuidado amb aquesta, però no vaig tenir molta sort. Dic que tenia que tenir cuidado perquè era al barri, havíem vist que havíem assaltat el quartel, havíem assaltat el quartel de Padal, això estava més lluny. Sí. Havíem assaltat el convent de les monges de Loreto, que estava allà al mateix, al darrere, estava a la travessera de Sarrià, de Sarrià. Sí, que coneixíem la gent d'allà. Sí, però només hi havia una paret i l'altra banda de paret era el carrer Morales de les Corts. I allà em coneixia quasi tothom, però vaig tindre sort que no em va relatar d'eco. Com et vares fer? Llibertària. Com et vas formar? Bueno, per arribar a ser miliciana i assaltar quarters. Bueno, això no és res d'estrany perquè, com he dit abans, el meu pare sí. Era llibertari. El teu pare era llibertari. El meu germà també va ser llibertari. I jo vaig començar a anar a l'Ateneu Faros, que era un Ateneu de Cultura. De Cultura. Que vam formar nosaltres. Va estar a l'Avinguda Mistral i aquí aquest Ateneu era de cultura i allà vam formar també, a part de la cultura, vam formar uns grups de... Llavors encara funcionava la FAI, sí. vam fer uns grups, de la FAI. Jo vaig pertenèixer a un, però mira, allà vam entrar, anàvem una mica desordenats i tots volíem ser el mateix grup. Sí. I vam fer un grup tan gran que no podia ser, com un grup d'afinitat, era massa. Sí, sí, sí. Allà potser érem 100. I els grups, no podia ser. Sí. Era massa. Tenien que ser 10, 15, màxim sí. 20. I vam fer diversos grups. Varios grups. I bueno, jo em vaig quedar un munt d'amics que coneixia bé i així vaig anar a fer. Va anar formant. I a l'escola hi anaves? A la... Bueno, jo a l'escola hi anava molt poc, perquè de petita quan em portaven a l'escola, sí. Primer em portaven, a mi no m'agradava estar tancada, i jo m'escapava, el meu pare havia sortit de la presó, entrava a la presó i em tenien que treure a mi de l'escola perquè no podíem pagar, sempre passava alguna cosa. En canvi, havia passat la vida llegint. Llegint. Sempre estava llegint. Abans eren novel·les ideals. Vaig aprendre molt aviat a llegir, escriure primer allò que diuen, escriure unes cuentes, però això jo per mi sola, sempre. Sí, sí, anava sí, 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 i màxim el meu germà en repassava alguna cosa. Te vas anar formant, o sigui, tu llegies, llegies molt. Sempre llegeix, sí. I que... Sempre em veia amb un llibre al mà. Sí? I què t'agradava llegir? Bé, en aquell temps llegia poques coses de valor. Llegia novel·les ideals, de la Federica Montseny, la seva mare, el seu pare, en fi. Després ja vaig llegir Federica Corales, vaig llegir Max Nexlau,
a diversos escritores ya más profundos, más... Y bueno, y así... ¿Y te pareces anar formant així? Así seguir formant-me y llegir llibres de toda clase. Y llegir llibres de tot, de filosofía, de... Bueno, sí, no anava a l'escola, però llegies. Llegia molt. Sí, que ya era como anar a l'escola. Home, pues sí. I anar a l'Ateneu també aprenies. A la nit, quan anàvem a l'Ateneu Faro, sí, allà apreníem de contes, apreníem doncs, altres coses que feia falta saber, de psicologia, de tot, de contes, que no era solament sí, llegir, no? Que hi havia teatre, coral... Fèiem, hi havia un quadre escènic, sí, allà que jo no hi vaig ser mai, perquè no, això de fer jo no va amb mi, hi havia un quadre escènic que vam formar... No actuaves de teatre? No, no actuava teatre, no. Do? No, no m'havia agradat mai. Però en tot cas passava a dir... Vaig dir que passava algú a dir bon dia, bona tarda, l'hora, que requereix així fent passament. Sí, papers petits. Sí, coses petites, però actuar no, no havia actuat mai. Ja. I cantar? Ja. Cantar, cantar, en els coros. Ah, en els coros, sí. En els coros, cantar sola, no. En canvi, tenia el meu germà que sortia a l'escenari i cantava, recitava, i que tot, també li agradava tot, el que no m'agradava a mi, li agradava a mi. I el teu pare per què anava i sortia de la presó? Home, perquè... Era en l'època de Primo de Rivera, no? En principi, era Primo de Rivera, després ja va ser quan, els primers anys de la República. Sí. Però no importa perquè la cosa no es va diferenciar massa. No es va diferenciar massa. No. L'agafava governativament, que deien. Sí. Quan hi havia alguna cosa, ja anàvem fent un repart. Algunes vegades l'avisàvem, perquè vivíem en un puesto molt complicat, que si ens avisàvem tenia temps d'escapar-se. Ah, jo tenia preparat. S'entrava per un puesto i sos... Mira, s'entrava pel carrer Morales de l'Escon, sí, i per l'altra banda se sortia la travessera que anava a parar la Diagonal. Sí. Anava tota la volta i per allà se'ls que volia s'escapava. Sí, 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 sí. I tot i així va anar a una presó diverses vegades. Governativament l'agafaven. I quan l'agafaven et treien de l'escola perquè no podia pagar... Bueno, si havien posat a escola, el meu germà i a mi i a l'altra germana gran, doncs ja no podíem pagar-ho i ens treien a tots a l'escola. El tren. Ah, temps de misèria, temps de misèria, van ser. Jo perquè el primer any, quan es declara la República, tu on estàs? El primer any és què? Aquest que t'he explicat amb totes aquestes coses. Estava vivint a les Corts. Sí. Tu te'n recordes del 14 d'abril del 31? Bueno, no, sí. Quan es declara la República? Sí, me'n recordo que jo era jovent, nosaltres era més joveneta. Ens ho vaig dir i vam anar a... I aquest dia vam anar tots a la casa sí, a protestar i vam anar amb un mític que seia, perquè això ho tinc una mica confós, sí, amb un mític que seia a Belles Arts, sí, que parlàvem tots aquests grans oradors. Quins grans? Fèrica Montseny, Rubí, tot aquest. Sí, i al sortir, bueno, allà vam prendre uns acords. Va ser mig mític, mig assemblea. Es van sí, prendre uns acords sí, i es va fer una llista de coses que demanàvem. A la República. Sí, demanava la baixada de lloguers, demanava bueno, els presoners fora de les presons, bueno, una sèrie de coses que portàvem... I una forma laboral. Escrites, sí, sí. Millor la forma. I anàvem a portar a l'alcaldia, sí, allà a la plaça Sant Jaume. Plaça Sant Jaume. I quan van arribar allà, jo anava amb un camió, me'n recordo. I anava amb camions, allà. Anava amb camions. Jo crec que anava a mig Barcelona, allà. Sí. Quan vam arribar allà, vam començar a sentir disparos, es van tancar les portes de la Generalitat i l'altra, sí, i tot va quedar tancat, i allà no es va poder ni entregar l'acte que havia fet, ni es va poder fer res. Mm. És a dir que tot ja va dir que tot anava... Tu hi estaves allà, perquè aquest dia és històric.
era el primer de maig, sí. que van haver-hi dos morts a la plaça. Hi va haver dos morts. Tu estaves en allà. Jo vaig veure un, l'altre no, perquè quan van haver els tiros van baixar dels camions sí. i vam anar a prenar, ens vam perdre tots. Jo vaig veure la meva mare, el meu germà, després vaig trobar amb un, no vaig trobar l'altre, bueno, anàvem tots despertigats per allà. Sí. I vaig passar per un lloc que hi havia un estirat que diuen que era un dels morts que va haver. Bueno, i aquesta va ser la primera entrada. Amb la República. Amb la sí, República que vam dir, va ser la República com vau seguir lluitant com sí. amb la dictadura. Això mateix, vam dir. Molt bé, molt bé. Començaré igual com vam acabar l'altre. Bueno, ahir que era vaga general, aquí, a la plaça de Sant Jaume, érem quatre gats. Ah, bueno. Quatre gats i res. Quina diferència. Quina diferència. Allà es van cremar un auto, un cotxe, que vaig veure jo amb un que anava un paper cremant allò, sí, i un cotxe es va cremar i no sé què va passar més. Van passar coses que en canvi ara no ens atrevim a res. No ens atrevim a res. Ara no. Bueno, a veure si prenen exemple a la gent jove de la teva experiència. Explica'ns, però el més important és que tu vas participar a la revolució. Que la revolució està molt oblidada, la gent aquí ja ni saben que hi va haver-hi revolució. No. Perquè està ignorada pels mitjans, està ignorada pels historiadors, i o tergiversada, ho canvien tot. Sí, però bueno, en general, si et poses en un lloc no pots posar en un altre. Sí. Jo, no, en Llamontes, el que vam fer és anar a Pedralbes. Sí. I a Pedralbes vam agafar, vam omplir un camió de fusell. Ho contextualitzem. El 19, això és el 19? Això, sí, ja el 19 de juliol del 36, sí, quan els militars fan un cop d'estat i volen ocupar contra la república. Després, tu què vas fer aquest dia? Vam anar directament cap a Pedralbes, al quartel de Pedralbes. Al quartel de Pedralbes. Vam arribar allà i menys mal que la tropa... Qui éreu? Qui éreu vosaltres? Érem un grup de gent de per allà. I bé, es reuníem allà a les Corts, però no eren a les Corts, Sí. Eren gent de més aviat del centre, els que vam formar l'Ateneu Faros després. Ah, vale, els de l'Ateneu Faros. Que érem uns grups que sempre ens reuníem, però no teníem local. Sí, i anàvem amb un bac, no? Amb un bac dels federals. Els federals. Vam allà, els federals a reunir-se. I d'allà vam marxar? D'allà els federals vam anar al quartel. De Pedralbes. Vam arribar al quartel i sort que la tropa ja havia sortit en direcció a la plaça Catalunya, sí. que anaven en caions i tot. Sí, sí, sí. I allà els mateixos que es van quedar a la guàrdia, que ja devien de ser republicans, ens van acompanyar a la sala d'armes i vam agafar totes les fusells que vam voler. Ens en vam anar, però no ens vam recordar les municions. Després vam dir que tornava a buscar les municions. Bé, vam anar, vam agafar tot això i vam portar cap al bar dels federals. I vosaltres quan anàveu allà, anàveu armats? Bé, jo portava aquesta pistoleta petita, que ja he parlat algunes vegades. Sí, que t'havia regalat el teu pare. Que m'havia regalat el meu pare. I allà em van dir, on te vas quan és tot tan pequeño? Toma, i em van donar un astre gros així. Sí. I allà se'm va perdre aquella pistoleta. Petita, la del pare. I vaig agafar l'altra, que no la vaig fer ser, ni vaig, perquè no podia. Sí, el teu pare em va donar tot un bon hereditatge, no?, de lluita, que has de lluitar, i tu li demanaves, no? Sí, però jo anava darrere la pistoleta petita, que se'm va perdre, i em van donar l'altra que no la vaig fer servir mai. No la vaig fer servir mai. No. I aquest dia, bueno, aconseguiu les armes i què? Bé, aconseguim les armes. Les municions, després. És que era la gent per allà, perquè tot això que està una mica embolicat. A més, han passat molts anys. Han passat molts anys, sí. I jo ens vam anar una mica cap a casa, arrenjant-se, canviant-se una mica de roba, no sé què. I després ens van dir que aquí, en el bar, no, en el quartel de Pedralbes, s'estava formant una columna. No, una columna, una...
una divisió, no, un centenar de persones, com sí. Un centenar, una centúria. Una centúria. S'estava formant una centúria per anar al front. Per anar al front, sí. I jo pues, ja no ho vaig pensar, me'n vaig anar, apuntar-me cap allà. Eren els aguiluxos, eh? I allà, els aguiluxos de les Corts. De les Corts, sí. I aquells ens en vam anar cap a Caspe. Cap a Caspe. Cap a Caspe. I després de Caspe vam anar... Sí, tu ja de miliciana. Eh? De miliciana. Ja sé. Vam anar amb aquesta centúria, vam anar a la Saila, esperar en ordres per anar a atacar, i bueno, i aquí ja va venir tota la lluita aquesta. Va estar allà un temps, després... Vas participar en alguna batalla concreta? Bueno, va haver una batalla que va ser l'atac de Belchite. Del Chite. Que no era ben bé ben xite, perquè van ser tot de camps. Sí. Després vam arribar a una muntanya, que per mi era com si fos la divisió de on estàvem nosaltres i on estaven els feixistes. Sí, els feixistes. Vam passar la nit allà i el dematí ens vam fer retirar perquè no hi havia prou. No hi havia prou, normalment, no hi havia prou municions. Prou municions. I no podíem atacar Belchite. I després també vas participar en el maig del 37, quan hi ha l'afrontament entre els comunistes... Bé, jo de fet sempre que hi ha hagut alguna cosa ja em venien a buscar, o estava jo allà, sí. Estudiant, o el comitè que es va formar. Tu seguies a la FAI. Seguies sent de la FAI? Bueno, llavors la FAI es va desfer i eren grups més aviat confederals. Confederals. I bé, ja no me'n recordo on bon pertanecia en aquell moment. Sí. I quan els fets de maig es van venir a buscar i no sabíem, estàvem al barri de les Corts, estàvem sense saber notícies, que no em venen les paraules, sense saber notícies de del que passava al centre. Estava passant al centre, sí. A vegades em van delegar a mi que sí, que anés a la... Que anessis a allà, no? Que anés al comitè regional, sí. A veure què estava passant. I quan ja me n'anava, una amiga va dir, bueno, jo t'acompanyo, no te'n vagis sí, sola. I un italià que sabíem que estava arreglant el cotxe, però el cotxe no l'havíem vist, va dir,